passarem a un debat de taula rodona. Ah, no. Sí. sí, no? Sí, sí. Primer la taula rodona. Perdoneu. Ara començarem, doncs, donem pas a la taula rodona formada per Martí Boada i Juncà, que és doctor en Ciències Ambientals i membre del Consell Espanyol del Programa de les Nacions Unides per al Medi Ambient i professor de la UAP. Lourdes Viladormiu Canella, coordinadora de l'equip espanyol en diversos projectes de recerca sobre desenvolupament agrícola i, i explotacions agràries. Sí. Oriol Nelo i Colom, doctor en Geografia, especialitzat en estudis d'ordenació del territori, secretari per la planificació territorial del govern de la Generalitat de Catalunya dels anys 2003 2011, i Antoni Vilanova i Omedes arquitecte president de l'agrupació d'arquitectes per la defensa i la intervenció en el patrimoni arquitectònic d'ADIPA Moltes gràcies Bona tarda, fem aquesta última intervenció que és aquesta taula rodona feta per quatre experts podríem dir de cada un dels blocs temàtics importants de, del nostre congrés ella us ha presentat cada un d'ells Bé, suposo que els coneixeu físicament, perquè ella és a Martí Boada, ha marxat a l'Oriol, la, bueno, la noia no n'hi ha problema, no? perquè és l'única, i l'Antoni, que és l'últim allà al final. Oi? Bé, doncs llavors, eh, a Martí ha demanat poder ser el primer, perquè ens hem retardat bastant, sap greu, mai acabem d'anar prou justos amb el temps. I mira que hem dinat aquí i per tant no teníem desplaçaments, eh? només havíem de posar escales però ha costat una mica que la gent pugés les escales eh? després del dinar i llavors una mica per aquí una mica per allà ens anem retarsant. El migdia també hem fet un debat que també s'ha allargat i per tant ja hem baixat una mica més tard del compte. bueno, com que el problema és que és divendres i la gent sembla que els divendres a la tarda doncs, pues, té ganes de, de marxar i començar cap de setmana, però mira, ens ho hem allargat una mica més del compte. Llavors, eh, farem, continuarem fent el sistema que hem fet, que és que ells, cadascú d'ells, ens explica la visió que té sobre el tema, eh, per això cadascú és especialista d'una part dels que hem estat parlant, i bé, si després algú té algun comentari o vol fer alguna pregunta i llavors ja farem les conclusions i i la cloenda ja ens n'anirem cap a casa a començar cap de setmana. Què tindries un dia? Què tindries Quan, quan No, no, quin dia vosaltres? No, no. Bueno, no. no ho sé, jo pensava que podríem estar tres quarts d'hora, potser fins a les cinc, són les sis, fins a tres quarts de set. Quinze minutets, si jo? Sí, que sí. ja us sembla, és molt, deu, quinze, va, entre deu i quinze, eh? 10. Va, que que Va bé? Va, va. És que sí, no acabarem. Bé, si començo, doncs, sí. Doncs molt bé, bona tarda a tothom. Eh, agrair al Congrés que m'hagi convidat, estic molt content. La veritat és que fa molta petxoca, això. He pogut venir en aquest, aquest tram final. El, que, el poc que he, que he vist tant mateix és que he vist que és molt... Molt d'arquitectes, això, eh, Fotré la pota i continuaré. No, anem. no, és que és l'últim dia que estava dedicat a l'arquitectura. Ah, deu ser, això, deu, ser això, deu ser això, deu ser això. Tot i que sí que és veritat que també han vingut, eh però és que no, és casualitat que avui hi hagi arquitectes, arqueòlegs, historiadors que estudiem no, el tema. Jo crec que si em que permeteu, la, en aquest sentit soc molt conscient de, de que puc trepitjar algun ull de poll, però que en aquest moment, segle XXI, la lectura de, del territori, del món rural, de la masia, s'ha d'entendre per mi com una, com, una, com una lectura complexa perquè és sobretot interdi, interdisciplinar. El paisatge vist segle XXI és una expressió híbrida, no d'història natural, sinó d'història natural i d'història social. És un híbrid. I la masia és una expressió, un artefacte, que com la història té una morfologia que ja per ella mateixa és molt explícita d'aquesta pròpia història, però la masia pot ser un element construït passiu, però també és un element que s'expressa territorialment en, el seu, en les seves formes de producció. És a dir, un mas Uh, que no té activitat productiva, que és, que, és, que és una cosa que passa abundantíssimament i que és el que segurament preocupa arquitectònicament, és una cosa, però un mas actiu, la seva petxada ecològica s'expressa modelant un tipus de paisatge o un altre. Eh? Per tant, això és, és dir, la funció en el territori del mas, més enllà de l'estructura, purament i de la morfologia, a part que faig un parèntesi, jo trobo que hi ha una exaltació desproporcionada que pels masos alborgesos. Al És a dir, la història de, de, dels nostres abans passats, del, nous, del, no, del 99% de la població, s'expressa en masos rònecs, petits, senzills, amb una arquitectura de, de poc rang. I jo ho reivindico, això, eh? perquè els nostres abans passats han expressat la seva història amb l'arada, deixant la carcanada per, per aquestes feixes i, per, i per, per aquest món rural. Llavors ja eh, no dic en absolut que no, no hi hagi d'haver atenció, eh, efectivament, en les grans masies, en les grans nissagues, però em, em sembla que la història, la història rural, eh, si es mostra més d'aquesta manera, és com, és com molt esbiaixada i és molt fraccionada i és, i és molt, molt aristocràtica en aquest sentit. Hi ha, hi ha una, un, un país anònim eh, eh, que l'ha fet i que l'ha construït, un primari importantíssim i que jo reivindico que a potser no, no arribar a l'extrem de, del que deia Bertrana, Prudència Bertrana, que ell deia que la barraca de Carboner era la, la meravella arquitectònica més gran que ell havia vist en les seves proses bàrbares, exaltació, que... Però, però poseu-hi atenció amb aquesta construcció tan modesta, amb uns materials fungibles, la barra central de Ginebró, l'estructura del costellà amb, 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 amb Gòdoa una estructura còmoda per a una gent que estava obligada a viure a la intempèrie, eh, amb, amb, amb una superfície mínima, i són coses que no són ni conegudes. I que eh, és una història eh, multisecular i que no és banal, i que s'expressa finalment en, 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 la, la, en el paisatge, que el paisatge és, és aquesta, per mi, eh?, jo ho dic, per potser amb la pressió d'anar de pressa, que és la pitjor, la pitjor manera de comunicar intentant anar de pressa perquè el subconscient et traeix. Noteu que no, no sóc cap meravella de clamant, per tant, tinc la impressió que pedagògicament no ho estic fent gaire bé. Eh? Per tant, el, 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 mas és, és molt més que, que, que un edifici en el territori. El, el territori i el paisatge, això és el que us vull mostrar, molt ràpidament. Aquí veieu aquests tres arbres, que per un botànic serà un bètol que per cert l'ha hi ha hagut aquest xicot tan trempat de l'Empordà que ja no el veig, l'arbre blanc i el, i el bedoll, doncs aquest és el bedoll, veieu aquest bedoll que hi ha a l'esquerra, això un botànic que dirà que és un bètol a pèndola, és un bosc atlàntic i se'n va cap a casa, però la perspectiva del segle XXI no és això, veieu que té unes franges horitzontals, que això no, no, això no, és del cas, això no és botànic ni no és ecologia. D'aquí els pastors n'han tret les basulles. Els pastors, la intempèrie, no tenien cap corfac que allà a tocar per anar a buscar el got o per anar a buscar l'olla. És a dir, quan havien de fer la sopa a la gent de bosc, agafaven aquesta escorça, aguantava, no, no tenia, no, no, no es cremava i feien, feien una cocció. Amb dos o tres nits tenien, tenien una olla. Cada vegada que havien d'anar deixar robar en la font, fent la basulla, eh? el got. Fixeu-vos el nom, que ve de bes, de bedoll. Caram, al del costat, una, un arbre descamisat, un sants colot de, de la botànica. No, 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 no. Aquí, aquí hi ha història. Encara ara les aeronaus de la NASA encara tenen arandeles que són d'aquest material tot això està, està lligat a, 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 en, el, el món rural. hi ha una lectura molt més àmplia de... de, de a, aquesta freixa, una freixa, de, una freixa fulla gran, el, el botànic, perdoneu si algun col·lega botànic hi havia el, el per aquí que ja deu, estar, ja deu tenir la primera erecció capilar de, de la tarda. És qui veig. Ah, una freixa, un fracció, un excelsior, veritat? Però no, el paisatge sempre és un híbrid. Però quina forma que té? Per un botànic això és una anomalia, és una esteratològica. Però jo que està, està, està escapçada. I no és una anomalia botànica, és perquè de tota la vida la gent del món rural, la que viu en el mas de sota, en la borda de sobre, han tret tota la producció foliar molt important pel bestiar, molt important. I és menys maca aquesta freixa que si no està tocada, perquè això ens porta també un, mite, que no podré, evidentment no podré tocar, que és el mite urbà, el mateix Chomsky critica, de la intocabilitat del paisatge com a ideal. Un bosc no es pot tocar, el sector primari mal vist, el, el ramat, els artiodàctils provoquen processos, processos erosius, estem parlant de l'ansiat de l'eslo food, de, de, de reduir emissions, hem de fer una, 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 una revolució de, de, de la sostenibilitat, això, això, això s'invoca però no fem res realment per, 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 per reocupar, per recollir tot aquesta, aquest coneixement i reocupar els masos, no perquè al cap de setmana estrictament algú doncs, relaxi i desconnecti de, de, de la tensió urbana acumulada tota la setmana. La possibilitat que una parella jove o una trella, tant li fa, eh, en eh, plantejaments segle XXI, allò que va, ara heredat de, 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 de l'àvia o de la besàvia que a més a més ara tindrà molts problemes, aquell noi es queixava de l'administració, oi tant que hem de ser crítics a l'administració, perquè si algú li ha tocat una hisenda petita a la Garrotxa, al Ripollès, allà on vulgueu, i vol desmuntar el que per successió ecològica ha colonitzat les feixes patirà moltíssim, no pot desmuntar, no pot tornar a les feixes, no hi pot tornar -hi. no pot tornar a, a, a recuperar aquelles feixes centenàries és un simple anunciat Uh, uh. Fixeu-vos, aquesta és una, és una dada que jo crec que és interessant. Mil anys, uh, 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 any mil, any dos mil, coberta forestal, un milió i mig d'hectàrees. Coberta forestal, tenim més boscos que mai. I això té a veure, algú dirà, però això no està en el tracte, perquè parlem de, hem vingut parlar de la masia i del Montroa. Nos té una relació directíssima, paisatge és una expressió de, de, del model social, del model econòmic, del model energètic. Fixeu-vos, en verd, el bosc com ha anat baixant. I, i com augmenta el matoll i la pastura eh, en aquests períodes medievals, intermitjos, etc. I com ens posem ara? Estem, estem davant de tot en boscos, en superfície forestal. Hem baixat en superfície de, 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 de les pastures i en sol agrícola, hem baixat d'una manera considerable, per tant, cada família pagesa que se'ns en va, sobretot del darrere país, de la Catalunya, de la Catalunya Vella, no és, que no, no, no és que no passi res, oi tant que passa. encara que allò es reocupi amb, una, amb, un, amb un ús de cap de setmana, transforma completament el paisatge, es transforma en una altra cosa, en una altra cosa absolutament diferent. Una altra dada, cada any s'incorporen en el nostre estoc més de 30 milions d'arbres nous. Aquesta no la sabíeu, més de 30 milions d'arbres nous cada any. Més de 30 milions d'arbres nous. Sí, sí, podeu apuntar. Efectivament, la majoria fracassaran perquè és una deposició de, de, de glans, de fages, però cada pagès que se'ns en va, la colonització tan horitzontal com l'augment vertical de, de fusta dreta és una, està assegurat. I aquest mite urbà de, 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 que, no es pot, que no es pot tocar res i que això, això, això va tan bé, aquest mite amazònic, doncs, escolta, se n'ha de parlar d'això perquè entre altres coses jo amb l'augment de temperatura que a Catalunya hem pujat 1,2 graus en 50 anys per tant augmentem la de transpiració hem passat de tenir 1.500 arbres, 2.000 arbres per hectàrea a tenir 15 i 20.000 hi ha un augment de segrestació de l'aigua és, és un tema poc, poc, molt poc conegut i això té relació amb, el, amb, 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 el, amb el model d'ús del territori claríssim L'Alzina eh, ha pujat pràcticament un, un 20%, el Piblanc, Pi que és l'arbre més, més abundant al país, que li diem a més a més Pibort, que és el pitjor que es pot dir. No en un arbre, qualse... li diem Pibort, pobre arbre. Com si haguessin arbres bons i dolents. Claro, tampoc no tinc temps, de... però en tot cas l'anuncio. En qualsevol cas, 30 milions d'arbres se'ns incorporen a l'estoc, cada any. Això ho he vist jo. Evidentment, ja, ja ho sé que no soc cap mamalló. Però això ja ho he vist, això. He vist el bosc, els nostres boscos a Catalunya plens de gent treballant. Plens de gent treballant. Això ho he vist. El meu avi era Carboner Cerdà, el meu pare feia desembosc. I sabeu, aquest paisatge, això és, això és, el, és, el, Berguedà. Allà on hi ha els millors boscos, Garrotxa, Solsonès, el Berguedà, Selva, són boscos que fa 50 i 60 anys estaven plens de gent treballant i plens d'oficis. Veieu, aquest és un quadrejador que és un jo que està fent els carracs, que està fent això. Veieu això que teniu aquí dalt? Això no, no ve d'Escandinàvia, de, ni, ni ve de, de... Com es diuen aquests, aquests supermercats? L'Ikea. L'Ikea, no és d'Ikea això, eh? eh? Aquests veieu a darrere, al mig del bosc, això són els... És el cadiratge. En el mateix bosc, prefabricaven, devastaven la fusta i feien, això eren unes mesures universals, això eren els 6, els 8, els 12, i això anaven a la construcció, anaven en els fusters, etc. Eh? Aquest té una pollina, eh? la amb això feien, la fusta. Més de 20 oficis al, al bosc ple de... I eren els primers interessats en què fos sostenible el bosc, qui en vivia. Per tant, el mite de la intocabilitat... Ai, ai, ai. Ai, que us em penedia d'haver-me És un mite dretar ideològicament. És el mite de la donzella verge. Per mi, eh? en tot cas, la del bosc és un mite eh, u, totalment urbà. Per això, en tot cas, si s'han de fer plantejaments, s'han de fer sempre sostenibles, sens dubte. Eh? No, no, no un dret de cuixa absolut. Ah, mireu aquesta colla. Com baixen del bosc. Ah, sí. Tot això s'ha estalviat, no? Ja, ja. Mireu, mireu, aquests són els botaneros de fa 50-60 anys, aquests xicots paquistanis que piquen les bombones aquí a Barcelona, doncs aquests són els, els botaneros del sistema d'això. De, L'avi de Campallofa, el de, de Vilanova de Dalt, eh? gastaven, els ciutadans abans de l'arribada dels hidrocarburs, gastaven 5 tones per càpita de bosc anual tots els ciutadans del país. No no els del món rural, el sistema urbà. Eh, per tant... I ara els seus nets estan treballant en les benzineres o treballen a Repsol. Però pues clar, no és una anècdota, el paisatge és una altra. Clar, per resiliència i per successió hi ha una... És a dir, clar, no hi ha l'apropiació. Nosaltres no parlem ni d'explotació. Explotació és lleig. És explotació agrícola, ramadera o forestal quan estirem més el braç que la màniga. Però si ho fem ben fet no és una explotació. És una activitat productiva i és una apropiació, però no és una explotació. És un terme dur. Uh, explotació agrícola. És un tema uh, clarament uh, a revisar. Ah, L'avi i, i el net treballen al mateix sector. L'avi repartint bruc per les bòbiles, repartint uh, pels forns, per les cases, i el, clar, i el net repartint un hidrocarbur que ve de Cuba i que ve d'Algèria. Clar, avui diré que, que ens expliques? que doncs això és paisatge. Aquesta apropiació manté un, paisatge descombustibilitzat, no dic ni, ni que sigui ni més bona ni dolent, i hi ha una apropiació de 5 tones per, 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 i un consum per, de 5 tones per, per eh, ciutadà adult a nivell de país. Cada família pagesa que se'ns en va, lògicament, legítimament, perquè no han pogut aguantar en aquestes economies de muntanya, cada família... Es produeix aquest fenomen de la successió, que el coneixem perfectament, eh? en màxim 20-30 anys, i aquest procés, Dependrà dels propàgols, però aquesta gent va marxar, eh, això és Garrotxa, eh, doncs fa 15 o 20 anys eh, eh, van marxar, però el paisatge no està quiet. És que no està quiet. Eh? I d'aquí 20 anys serà tot bosc. Serà millor, això? Hi haurà menys biodiversitat, això estic repte qui sigui. Sí. Ens han desenvolupat ocells, no rareses, ens han espècies com la guatlla, espècies de conreus, de, de camps oberts. Les aloses. L'ideal del bosc ens han, augmentat, ens han augmentat els gatxos i els tudons i el gat mesquer. Amb número. Però hem perdut totalment diversitat. Per tant, augment de bosc no vol dir en absolut augment de, de biodiversitat. Aquest és un tema que el deixo aquí. Però fixeu-vos, eh, el canvi. Però és que es menja també i no, no apel·lo res nostàlgic. Hi ha situació pretèrita, ho hem de saber -ho. Al principi de Margalef, la informació, si és bona, sempre multipliquem. Si és dolenta, com a mínim, resta. Ho hem de saber què passa, això. Mireu, mireu aquí, un cementiri que d'aquí 10 anys serà un alzinar, un castell que d'aquí 10 anys serà una raureda, eh? una capella que d'aquí 4 dies serà una raureda, aquest petit mas, eh? el sistema... No ho dic, ho hem de saber-ho, que és un sistema dinàmic, que és la successió, i que, i que efectivament ens porta a arboritzar. A dir, la, la, el paisatge climàtic, la maduresa d és sempre bosc. Si, si el país se'ns despobla, les alzines baixaran pel carrer Balmes. Mireu, ja està, i acabo aquí, ja no, no, us vull fer patir més, assumpte. Mireu, aquesta gent, eh, aquesta gent, això és una anàlisi diacrònica, aquesta gent, aquesta foto la vaig fer l'any passat. La diacronia. El mas... El massaners... Ells estan a la porta. Veieu que hi ha un noi, un nen i una nena? Ho veieu? Mireu que és interessant. Un nen i una nena, el mas està ben dret. Són els mateixos. L'any passat. Mireu el paisatge. Mireu el paisatge a darrere. Hi ha Conreus, aquí hi ha un, una densitat forestal espectacular. Mateixa foto, el Massaners, el Mas, que aquí té uns anys més, i ells ja no hi són, i ja s'han emportat les teules, algú han emportat les teules, però també és un tema que no, no us vull arrebaçar més temps. Eh? I veieu que ha, de tota manera que hi ha uns arbres plantats, això és el seu dos sucaments a, menys a és la vet de Douglas, de les Rocalloses. El propietari, li marxen els mesuers, el gran propietari li marxen els masovers i què fa? No es pot, no, no, es pot fixar i planta, fa unes plantacions que jo he vist a l'escola d'arquitectura que es confon una plantació amb un bosc. I no té res a veure, és el mateix que un meló però quadrat. Marxa, marxen els masovers perquè no els poden aguantar amb el de les economies de muntanya i, pla, i, planta el seu de suga de Douglas. Al cap de 50 anys és això. O sigui, la mateixa foto, 50 anys. És un exemple de dinàmica del paisatge. Ara algú, el dia que el Garbolet detalli això, hi haurà un titular segur, atemptat ecològic, deforestació al Montseny, i serà exactament igual com si denuncissin l'arrencada de les carxofes del Llobregat o dels enciams del Delta. Exactament, hi ha un autèntic problema de desconeixement per mi d'aquest món, d'aquest món. Jo ho deixo en aquest punt, en aquest punt, si em dispenseu, Eh, perquè no us vull robar més temps. Moltes gràcies. Ara continuarà el L'Oriol. L'Oriol Nela, que ja l'hem presentat abans, perquè em sembla que pot anar bé perquè bé. els temes són més semblants els dos, així si sí, després I dir-se alguna cosa es van complementar o el que sigui. Sí. Moltes gràcies, moltes gràcies. Deixeu-me abans que res agrair molt cordialment l'amable invitació dels organitzadors per ser aquí aquesta tarda. És per mi un goig de, de ser-hi i de tenir oportunitat de debatre d'aquest tema tan rellevant al costat de col·legues doncs, tan experts i d'una un, audiència tan, tan, tan qualificada. És, és precisament per la, per les, per, pel nivell d'expertesa de tots vostès que em sembla que per mi Uh, seria una imprudència tractar de portar res de substantiu uh, allò que vostès coneixen perquè ho han estudiat, més que no pas jo i d'altra banda uh, vostès porten ja tres dies debatent-ho en ponències molt, molt ben fetes uh, etc. Per això jo el que més aviat voldria proposar-los és una reflexió que té, que té més aviat a veure amb la relació del tema de la masia catalana amb el procés d'urbanització a Catalunya. Eh, la masia catalana entesa, com ara ens proposava en Martí, eh, no només com a artefacte arquitectònic, sinó també com a institució econòmica, com a espai de convivència i de socialització davant dels canvis que ha comportat en el nostre país el procés d'urbanització contemporània. Com veuran, el que tractaré d'explicar és que el meu entendre, com ara mateix ens explicava en Martí Boada, els paràmetres de la qüestió estan transformats de manera decisiva, pregona, segurament irreversible, per raó de la presència d'aquest fenomen. Però contra allò que se sol pensar, el meu entendre aquest fenomen no és un fenomen recent, sinó que té uns antecedents que cal remuntar-se almenys a un segle enrere. Tant és així que allò que ha estat un dels objectes del seu estudi aquests dies i un dels leitmotivs de les jornades, no? que és la gran empresa del senyor Patxot, eh, entenc que té la paradoxa notabilíssima de que es proposa d'inventariar la masia catalana just en aquell moment que aquesta institució, està començant a decaure. Està entrant en allò que seran els estadis que la portaran a una transformació definitiva fins a la, fins a la situació actual. Per això em anirà bé confrontar la iniciativa i el desenvolupament de l'empresa promoguda per Patxot amb l'extensió, justament en aquells mateixos anys, en aquell primer terç del segle XX, del debat sobre la Catalunya ciutat. Es dona la vinentesa, vostès ja ho han vist de seguida, no? que aquests dies es pot veure, amb molt pocs metres d'aquí, no? una exposició sobre aquest tema, organitzada pel, pel Departament de Territori i Sostenibilitat, en relació amb el centenari de la, de la Mancomunitat. Jo els proposaria, si no ho han fet, de veure successivament amb dues exposicions. L'exposició de la Catalunya Ciutat i després aquesta magnífica exposició de la Masia Catalana que tenen vostès aquí sota. Perquè el meu entendre, el que permet de veure, el que permet d'evidenciar, és que les iniciatives de Patxot i el debat sobre la Catalunya Ciutat tenen un mateix origen, els temors i les esperances del moviment catalanista davant del procés d'urbanització contemporani. Anem a veure, ho farem ben ràpidament, que ningú, eh, ningú, ningú pateixi ho acabarem. Catalanisme i expansió urbana són, com sabem, dos fenòmens que prenen força, que prenen empenta de manera simultània, sobretot a partir de la segona meitat del segle XIX. El naixement i l'expansió de Barcelona com gran metròpolis industrial com moderna metròpolis, està estretament lligada, però que ho sabem, no? a l'ascensió d'aquells grups socials que impulsaran el moviment catalanista, ja sigui en la seva versió més progressista federal, no? ja sigui en la seva versió més conservadora autonomista. I, de fet, com vostès saben, en els primers estadis de la Renaixença, la visió del moviment catalanista envers la ciutat, envers el procés d'urbanització, fora molt, molt positives, molt optimistes. És la visió d'en Balmes, no cal dir, la visió d'en Cerdà, la visió d'en Prat de la Riba, eh? la visió de, de l'O de Barcelona de Verdaguer, no? Abans, ciutat de comptes, de riu a riu ja estesa, eh? T'empresa la corona, la mar no de l'empresa, eh? L'expansió marítima, però que, atenció, i això és el que voldria fer referència, l'extensió de l'urbanització que canta Verdaguer, que canta aquest pagès de fulgaroles no és només marina és també terrestre com tu devoren marges i camps i es tornen pobles los masos que et rodegen ciutats los pagesius com nines vers sa mare corrent a passos dobles aquí duran les aigües sinó a la mar los rius i creixes i, i t'escampes quan la planícia et manca t'enfiles a les costes doblant-te llorgeient en totes les que et volten, un barri teu s'embranca, que onada sobre onada, tu amunt vas empenyent, no? No en dirà que... En fi, això és... És màxim, és que és que és màxim, és màxim, és màxim, no sé... És que és màxim, no? És que és... El Carles Riba diu... Era un... Va, en fi, deixa'm. Deixa deixa ja, ja està, ja està. La, la, la noció de, de la Catalunya ciutat és fruit d'aquestes onades. És fruit d'aquesta onada d'urbanització no? i d'aquesta visió positiva del procés d'urbanització com vostè saben, sorgeix a finals de la primera dècada del segle i esdevé aviat un dels lemes dominants del moviment noucentista, que hi troba un eslògan formidable no? per la integració del territori de Catalunya, per la seva política infraestructural, per aconseguir allò que anomenen l'extensió de les comoditats de la vida moderna a tot el territori, no? en definitiva, per soltar fractures, allò que ells n'hi diuen, per la civilització del país. Ho diuen amb aquests termes. De fet, el creador del terme sembla que fou Gabriel Alomar. Gabriel Alomar i Villalonga, mallorquí, socialista, catalanista... Fixem-nos en quins termes ho plantejar, perquè són molt interessants. La gradació progressiva, diu l'Alomar, no és aquesta regió, ruralitat, ciutat, nació, sinó ben diversament aquesta, regió, nació, ciutat. La regió és moguda, la nació se mou la ciutat mou. La regió és inert, la nació és ser movent, la ciutat és motriu. Aquesta és la noció. Eh? Tot una, una Catalunya que esdevé, no pas construïda tota sencera, ja s'entén, però que esdevé per al nivell de qualitat de vida, etcètera, etcètera, de les comoditats que aporta una, una ciutat i amb una capacitat d'irradiació cultural, és el projecte del, del primer Xenius, etcètera, etcètera. Justament en aquest mateix moment, en el moment en què s'està produint aquesta reivindicació de les virtuts del procés d'urbanització, de la crescuda de la ciutat, s'inicia amb gran força una desconfiança creixent envers la ciutat per part de sectors molt rellevants del moviment catalanista. El punt d'inflexió, vostès ho saben, es troba en la setmana tràgica. La setmana tràgica evidencia, no? fa evident que el desenvolupament urbà certament aporta creixement econòmic, aporta riquesa, però entranya també la concentració d'unes masses, d'allò que llavors es va anomenar les classes perilloses, no? vingudes a més de fora de Catalunya, que amenacen a subvertir l'ordre social així cada vegada més sovint, ja en aquells anys, eh, després del tombant o sigui, de, de, la, de, la, de, la, de la setmana tràgica, la ciutat és percebuda i presentada com l'espai on es corromp, s'emmalalteix l'essència del país ara no tenim el temps d'estendre'ns de, sobre la, aquesta genealogia de pensament que hi trobaríem en, en, en Jaume Bofill i Mates, en Garau i el de Liós, no? en Francesc Maspons i Anglesell, en Ferran Valls i Taverner, el segon Xenius en, en part, eh? i que troba la seva teorització més alta, com vostès coneixen perfectament, en l'obra del demògraf empordanès Joan Anton Vandellós. Eh? Joan Anton Vandellós, que l'any 1935 publica aquell llibre cap dalt, eh? Catalunya, poble de Cadent, en el qual explica la tesi de que Catalunya està cridada a decaure precisament degut, no és veritat, al procés d'urbanització. El procés d'urbanització que comporta la baixa natalitat dels autòctons, l'arribada dels de fora, l'arribada dels de fora, que i ho diu amb aquests mateixos termes, eh? porta a la pèrdua de les virtuts de la raça i a la dissolució de les essències de la catalanitat i de l'ordre moral vinculat a aquest refús de la, de la vida urbana, i aquí ara vaig cap al tema de la masia, es produeix, és clar, una reivindicació de la vida rural. I fins i tot un cert programa de retorn al camp. L'afirmació programàtica inicial i més magnífica és de Gaciel, a les viles espirituals. Barcelona ha crescut excessivament a costes de tot Catalunya. Tornem, doncs, a tot Catalunya el que sobra. S'emmalalteix i es deforma la capital desmesurada. Desfem la immensa foguera. Tornem a encendre arreu harmoniosament els vells fogars dispersos. Retornem a les fonts primordials. Cada correntia al seu llit, cada aigua a la seva Déu, cada gota al seu càntic la veritat és que a començaments de segle el debat polític sembla que seguia millor prosa que l'actual. Eh? L'escrit de Gaciel és de l'any 23 i fixa-t'hi que és exactament l'any en què s'inicia, com vostès saben, la magna tasca de recopilació i investigació de la Fundació Puigxot al voltant de la Masia Catalana. La meva impressió que vostès segurament en poden debatre i segurament refutar, eh? és que darrere aquesta empresa monumental hi ha una voluntat de cercar i de vindicar la masia catalana precisament perquè està en perill, precisament perquè se la veu amb risc de desaparició, perquè s'està feblint i està deixant de portar aquell contrapunt a la ciutat necessari, segons els seus promotors. En aquest sentit, no, no, no és gens casual. Jo diria que la coincidència de l'inventari de Masies amb la voluntat de preservar el patrimoni etnològic i folclòric, no? que va implicar autors com, com, com Maspons i Labrós, mort ja molts abans, no? en César August Torres, en Josep Danés, en, en, en Joan Amades... I tampoc no és casual que la seva convergència, la seva convergència amb el moviment catalanista. No? El Maspons i Anglesell, el president de la Casa del Vallès que farà el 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 gran cicle sobre el, sobre la comarca Catalunya l'any 30 és fill d'on les Pons i Labrós eh? Tusetian, que diuen que diuen els els francesos, no? i aquesta connexió entre, entre masia per un costat reivindicació del folclor de, de fet van ser els antropòlegs com tots saben a través d'una persona massa injustament oblidada, Clàudia Esteve i Fabregat els primers que després de la guerra van reivindicar, com sabem no? la salvació del fons, del fons Peixot de fet aquelles iniciatives no estaven exemptes de polèmica, ja en aquell moment en aquell mateix moment Pau Vila escrivia l'any 30 sociòlegs de Sacà, desconeixedors de la vida muntanyenca, això Vila no ho aplicava de cap manera amb en Peixot, que li tenia un grandíssim respecte, eh? Eh, eh, però ja veuran que per on va. Eh? Sociòlegs de Sacà, desconeixedors de la vida muntanyenca, s'empescaren fa algun temps una fundació gassetillesca, l'obra de retorn al camp, fora com voler fer pujar riu amunt les aigües. El que cal és mantenir a muntanya els que hi resten, per això és de necessitat que les comunicacions relliguin pobles i viles entre ells i que per les noves vies de comunicació arribin al camp les, comodi les comoditats modernes. I ara l'eslogan. Cal que tot Catalunya sigui ciutat. És és la contrària d'Angociàl, eh? Angociàl diu fem fem pujar, eh, cada, cada gota a la seva font. Aquest diu no hi ha manera de fer pujar eh, els el rius aigua. Que, que, que antic que ens sona aquest debat, no és veritat? Que antic, que caduc, que, que vell, no? Per, per què tant? Perquè els paràmetres que l'havien motivat ja no existeixen. Perquè la batalla s'ha jugat i és vençuda per un costat. D'una manera claríssima. Vostès han escoltat aquests dies aquí amb en Xavier Roger i amb en Ferran Estrada i ell juntament amb l'Oriol Bertran van publicar fa uns anys un estudi magnífic sobre la Casa Pirinenca, que molts de vostès deuen conèixer més bé que jo. La Casa Pirinenca com a centre efectiu, econòmic, residencial, patrimonial de les nostres comarques de muntanya. Com dic, l'estudi d'aquests antropòlegs està centrat en l'habitatge rural pirinenc, però per extensió, els seus trets definitoris poden aplicar-se amb molt bona mesura al lloc que per un llarg període històric ha estat la masia a Catalunya. Quins són aquests trets que ells anomenen? Un, diuen, la casa és un grup de persones, una família, que viuen plegades sota l'autoritat d'un cap de casa, sovint integrades per tres generacions, acompanyades de Mossos, etc etc, amb una jerarquia associada al gènere, a l'edat, a la prelació en l'herència. Segon, la casa és una explotació agrícola i ramadera de la que viuen aquestes persones i que s'orienten a mantenir i eventualment a millorar. Tercera, la casa és un patrimoni material, uns edificis, unes terres, uns bestiars, uns drets comunals, transmesos generació rere generació a través del sistema, però que ho sabem, de l'herència indivisa. Quart, la casa és la casa és un patrimoni simbòlic, que transmet el nom, que transmet la història, que transmet el prestigi, que transmet la xarxa de relacions que comparteixen tots els membres de la casa. Cinquè, la casa on resideix la fa és el lloc l'habitatge on resideix la família i té lloc la vida domèstica i les funcions productives i reproductives, ara vostès ens ho mostraven, no, amb aquestes imatges magnífiques, aquest, aquest cas també del País Valencià, tan interessant, i finalment, la casa és una unitat social integrada grup de persones, explotació econòmica, patrimoni material, patrimoni simbòlic, habitatge i espai productiu i reproductiu, unitat social integrada al poble. Avui, cap d'aquests trets que havien pogut caracteritzar la masia ha romàs mutat, no?, de fet, els autors diuen que tots els aspectes que històricament configuren la casa, eh, i els enumeren, han anat sent objecte d'una transformació profunda, la reducció de la grandària de la llar, l'afabliment de les jerarquies de parentiu i de gènere, la desaparició dels Mossos i els criats, la migració i l'abandonament de, eh, demogràfic, els canvis relatius a les natalitat i a les formes de convivència, l'aparició de noves activitats que han vingut eh, a reemplaçar les activitats agrícoles i han portat a la pèrdua de centralitat de l'agricultura, eh, el canvi d'ús de l'habitatge. Què us diré? Això té dos, essencialment, dues raons que aquí ara no entraré a descriure, que vostès coneixen perfectament. Eh? El canvi en les activitats agràries i el procés d'urbanització. El canvi en les activitats agràries que comporta, un, la reducció radical del nombre d'explotacions, quantes estem, 50.000? 55.000 en l'últim cens, eh? s'havien disminuït, si jo ho recordo bé, de quan ens ho explicava en Toni Tulla, que ens acompanya, eh? entre l'any 2000 i l'any 2009 s'havien reduït en un 20%, per tant, i en canvi la superfície total conreada es mantenia, això implicava un augment molt notable de la superfície mitjana per explotació, que anava acompanyada de a més d'un pas d'un canvi en els règims de tinença, un, un pas creixent de la, de la propietat cap, a, cap, al, al de, cap als sistemes de, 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 de lloguer, Una, un pas de la mà d'obra familiar a la mà d'obra eh, assalariada, eh, l'envelliment dels caps de etc cap, etcètera. etcètera. Eh, això vostès ho coneixen perfectament. L'altre vector ha estat l'escampadissa de l'urbanització, l'extensió de les infraestructures la integració del territori que ha comportat ara sí eh, a que les comoditats de la vida moderna i els valors i les formes de vida que hi estan associades s'hagin estès a tot l'espai català. Fins a esveir cada cop més la possibilitat de definir de manera clara, de manera taxativa, la diferència entre camp i ciutat, entre espai rural i espai urbà. És, és, en aquest, és en aquest context, penso jo, no? que hem d'ubicar el nostre debat sobre la masia. I si ho fem, i si ho fem així, tots els temes que plantegem eh, eh, passen a prendre aquest, aquest caràcter d'estar inclosos en el, en, el, en el temps llarg de la història, que diu els al, al, historiadors. No? El tema del patrimoni, Esclar, el, el, patri, el tema del patrimoni és en primer en, en primer lloc, l'existència d'una forma que ha perdut la seva funció. No? I que, en canvi, ens és essencial per comprendre allò que ha estat la nostra història. No? Com ho són les, les fàbriques del XIX a Barcelona. No? Què hem fet amb les fàbriques del XIX? Les hem tirat a terra i hem conservat la xamaneia. No? recorda Martí com aquelles urbanitzacions de Tarragona que es tassen totes les oliveres i els, els garrofers i en deixen una a l'entrada. Eh? Un, és gairebé com un... Més que una ironia, és un sarcasme. Eh? És, un, és un sarcasme. El segon és el tema dels usos. I de, i de, quins, i de quins usos, de quins, de quins nous usos hi trobem. Perquè no podem seguir, òbviament, pensant en la masia com a unitat d'explotació agrícola, no només amb això, no?, i hem de pensar-ne quins altres i, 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 i el paper que ara hi han de tenir necessàriament els serveis. Permetin-me que jo, la, la, la noció de la rehabilitació a mi no em desagrada. Si, si per rehabilitació entenem el retorn a la dignitat primigènia, que és una de les excepcions del mot rehabilitar, no, no, no el mèdic, eh? aquest de quan et trenques el braç, sinó això, el voler tornar dignitat a allò, allò que per, per disord no la perduda. El tercer és el tema del paisatge, de la masia com a part d'un entorn, de la de lligar mentre la gestió del paisatge i l'existència de la masia. La manera com això s'ha de tractar a través de contractes d'explotació, de cooperatives, etcètera, etcètera. Quart, el tema de les noves formes de tinència, les mesoveries, la custòdia del territori. Cinquè, l'agricultura social, no?, que té aquest extraordinari retorn social encara que potser tingui un retorn des del punt de vista de producció no molt extraordinari. Crec que, i ara podríem anar seguint, i no ho hem de fer, eh? crec que si nosaltres posem tots aquests temes, eh? inclosos els arquitectònics que debatíem ara fa un moment, o els ambientals que ens plantejava en Martí en la seva intervenció, en aquest context no, d'aquesta transformació social ens serà molt més fàcil, primer, d'entendre allò que ens està passant i, segon, de trobar les, les, mesures, de trobar els mitjans, de trobar els instruments per tal de que aquesta evolució, que té molts aspectes que són preocupants, reverteixi en benefici de la col·lectivitat. Res més, moltes gràcies. que per... Sí, perdó, gràcies. Moltes gràcies a la que ens ha fet l'Oriol, que ha estat vaja, molt interessant, penso. I ara ens parlarà, la Lourdes ens parlarà de l'economia, que ja en sap un munt, i a veure si ens en entenem d'aquest canvi que estem parlant, perquè ella coneix bueno, tot el tema d'Europa, ja ens ho expliqué ella tot. Ja. Bueno, la veritat és que en Martí m'ho havia posat difícil. L'Oriol, impossible. O sigui que ara fareu, eh, de dalt de tot, anireu a la terra baixa, però aterrareu fortament, eh? i de cop. O sigui que no us penseu. Primer, jo agraeixo a l'assumpte que em convidés, però des del primer moment sempre li vaig dir que jo del tema de la Mercè en sabia bastant poc. Fa anys que em dedico a estudiar el món agrari, el món rural, les polítiques que s'han anat aplicant, etc etc. I vaig a fer-vos una mica unes reflexions de com veig el món agrari i el món rural des de que jo vaig començar a estudiar-ho. La veritat és que jo sóc molt optimista, a diferència potser dels anteriors discursos. El meu balanç és que en conjunt anem a millor. Jo vaig començar a estudiar coses a l'altura dels anys 80. I jo penso que als anys 80 va arribar un punt d'inflexió en la caiguda del món rural i en l'allunyament, diguem, món rural, món urbà. I a partir de la meitat dels 80, jo diria que aquí a Catalunya hi ha hagut una remuntada i que han mm, hi ha hagut diversos factors que han jugat. Mireu, jo la primera cosa que trobo és que quan jo vaig començar a treballar en aquest món des d'una agrària, semblava que eh, només hi havia l'opció d'un model de modernització de l'explotació agrària. Semblava que hi havia la possibilitat de que tu t'havies d'ampliar, havies de créixer, t'havies d'especialitzar, eh? havies d'intensificar la producció, aquesta era una via, i l'altra era morir, era créixer o morir. I això era l'únic que les explotacions agràries sabien que tenien davant. O feien més litros de llets i les feien eh? per una indústria alimentària que després les transformarien, les vendrien eh, i aconseguien la dimensió, aconseguien aprofitar les economies d'escala o moririen. No hi havia més opció. La veritat és que a partir, jo crec, dels 80 va començar-se a descobrir que no, hi havia altres estratègies dintre de les explotacions i que potser podien fer valor afegit i que podien diversificar. I tot això, al llarg dels dies de guerra del Congrés, ho hem vist en quantitat d'exemples. Allí era d'una riquesa brutal. Eh? Exemples de diversificació, d'explotacions que han anat incorporant altres activitats, que han incorporat altres serveis que són realment ara, jo deia quasi centres d'empresa, o sigui una explotació agrària que s'ha sabut diversificar. I en aquest sentit, jo crec que això fa al món rural català, per la masia catalana, són bones notícies, perquè en aquest camp, en el de la diversificació, en el del valor afegit, en aquest camp hi ha possibilitats per a l'agricultura alternativa. En canvi, en anar a l'altre model, sí que és veritat que la Masia estava completament condemnada, perquè el que no necessitaves és ni la gran casa, això fora, eh? i el que necessitaves eren terres, eh? màquines, fer quilos, fer, fer litros, eh? i, evidentment, el més especialitzat possible. Per tant, contrari completament a l'esperit de la masia tradicional, una masia diversa, amb produccions diverses, etcètera, etcètera. Perdona, em una mica d'aigua. Eh? Però vull dir completament. Per tant, primer element que jo crec que estem avançant en sentit positiu. Segon element. Mireu, jo per mi desenvolupar el territori comporta dues coses. Evidentment que hi hagi activitats econòmiques que permetin que la gent es guanyi la vida. Però la segona és que hi hagi qualitat de vida. Si no hi ha qualitat de vida, això no hi ha manera d'aguantar-ho. Eh? Les dones van ser les primeres que van fugir massivament del món rural perquè no eren totes. Eh? I ja van veure que ja eren les condicions molt dures i, per tant, havien de, manxar, de marxar. En canvi, mirat des d'ara, jo penso que, francament, la qualitat de vida, com a mínim com jo l'entenc, que vol dir accés a serveis, socialització, vol dir entorn no contaminat, dit d'alguna manera, i tranquil·litat, la veritat és que el món rural té molt per sobre del món urbà. I això ho estem vivint Eh? en una competició creixent. I això que, com ho ha sigut possible? Pues ha sigut possible per tota una sèrie de polítiques de desenvolupament rural, però també per unes noves tecnologies i també perquè la gent que s'ha quedat en el món rural ha sapigut trobar sistemes de dotar-se de serveis diferents que les del món urbà. Perquè el que no podem és pensar que el patró del món urbà el puguis traspassar en un món de densitats baixes. Però saben trobar solucions. Jo un dia vaig anar a un mas i veig allà, eh, tenia una zona com de guarderia. I jo dic, ah, que té molts nets. I diu, no, no, és que jo m'ho he organitzat aquí al voltant, hi havia una sèrie de masies que tenen nens i com aquí no hi havia serveis, doncs mira, vam interpretar que jo que m'agradava cuidar nens, me deixen els nens al dematí, eh? i bueno, doncs això és una solució a un problema que si ho haguessin hagut d'esperar que muntessin una guarderia per cinc nens no hauria arribat mai. I com aquestes n'he trobat moltes d'idees que dius, ostres, tu, Bé, veritablement en posar les piles per trobar nivells de qualitat de vida sense recórrer en els patrons. Tercera, tercera cosa que em fa ser absolutament favorable. Jo crec que hi ha un canvi d'imatge a la pagesia i aquest canvi d'imatge és molt important. Vull dir, jo crec que, que la pagesia als 80 havia arribat a un... Té tota la raó. Bé, bueno, havia, havia arribat a un moment en què la imatge del pagès era, era una imatge que, que bueno, estava molt mal considerada. Jo crec que ara hi ha un canvi i un canvi que reflecteix en els mitjans de comunicació una enormement quantitat de programes sobre al món rural, el retorn dels joves, etc etc, eh? Valorant positivament. Eh? Ara no us puc explicar una anècdota que tenia divertida pensada, després d'haver vist una pel·lícula l'altre dia, però començo a veure diverses pel·lícules que sempre és, mm, és executiva d'èxit o estressada, que redescubre el món rural amb agricultor guapo inclòs. Vull dir, això eh, cada vegada ho tornes a veure com una imatge que van que van projectant, sí, però que va canviant la imatge, però que va canviant la imatge de, de l'entorn. I l'última cosa que em fa ser favorable eh, en, el, en el tema aquest, l'última és que jo crec que la gent jove està canviant les prioritats i la seva demanda. I si l'alimentació comença a tenir un valor que havia perdut i que l'havia perdut durant aquests 30 anys, tot això juga a favor de mercats de proximitat, de venda directa, de diversificació de les explotacions agràries, etc etc. Per tant, tenim uns valors positius, tenim uns reptes, uns reptes que vam veure, tenim un problema molt seriós a l'agricultura, que són les barreres d'entrada al sector. No hi ha quasi cap sector que tingui unes barreres d'entrada tan grosses i les hem de fer caure. Aquesta idea de que només pot ser peixers el fill d'un peixers és terrible. Això comporta eh, unes dificultats immenses. I és un sector que té barreres. Eh? Hem parlat, l'altre dia estàvem parlant, el tema dels de joves que es volen incorporar, l'accés a la terra, etcètera, etc. Això és un, un tema que ens sembla molt important. Un altre tema que jo crec que jurídicament la diversificació té un problema d'estatus social jurídic empresarial. Jo crec que hauríem de treballar per anar cap a una, una idea d'un estatus d'empresa rural que permeti que l'empresari aquest sigui un empresari que toqui moltes tecles i que sigui un empresari diversificat. Quan es diversifica l'explotació, té un lío legal increïble, perquè no pot cobrir. I això, d'alguna manera, s'hauria de solucionar. Amb aquestes dues idees acabo. Gràcies. Hola. Bona tarda eh, Primer de tot, doncs, a part d'agrair doncs, l'organització eh, doncs, en certa mesura fer una reflexió d'inici que s'ha plantejat també aquesta sessió de tarda eh, si algun tema es demostra que és multidisciplinar és precisament el tema doncs, del paisatge i en aquest cas el paisatge rural i les masies, estem veient aquí a la taula i, i bé, després un, he d'anar bastant ràpid perquè hem passat una nota que a les 18.50 que pràcticament ja ho som pràcticament hauríem d'acabar a la taula taula. Eh, jo tenia doncs, unes notes preparades, volia fer escolta, reflexió. Escolta, Antoni, com que tu ets un dels doncs, que fem la cloenda, eh, sí. el problema és perquè ella té de marxar. Val, doncs, si vols, fem a, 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 la cloenda i acabes, no en, sé si en, en tot, estar. en tot cas, sí, ho agrairia eh, perquè... Eh, som... Em... veig que estem una mica nerviosos. I és que la, per la cloenda tenim... Anem, si ja aquí tots els, els, noms de tothom. Bé, ell, Antoni, que es queda, la senyora Carme Sabrí, que és directora de negoci agrari de CaixaBank, que han dit que era per aquí, i el senyor Carles Duarte, que és director general de la Fundació Lluís Carolla. Molt bé, moltes gràcies per tot. Eh? ha estat. Ja et dic, ja que no ho tinguis escrit a mà. No, no, només has donat les gràcies i marxar, si vols. Bueno, és igual, perquè també no es trobava bé, eh? Ja, em fas un favor, em sembla. Ah, que tenia febre. D'acord, vale, d'acord, vale, però és que m'ha... I així ens acabem aquest, greu, aquesta part. No... no, però bueno, també és normal, si tenies pressa, doncs no, no. que agaféssim aquest canvi. No. És que és de grip, perquè ha vingut amb febre, ah, o sigui, no, em sembla que li fem... Doncs bé, intentaré ser, ser breu ara en aquesta taula de cloenda. Eh, jo havia pensat en fer unes reflexions a, a, partir de sis, eh, de cinc consideracions perdó, eh, sobre l'aspecte diguéssim de la masia i el paisatge rural. Eh, especialment eh, la llei d'urbanisme, eh, de fet, que és el, el que regula precisament l'aparició la, la dels catàlegs de masies, ja especifica literalment que per la reconstrucció i rehabilitació de les masies i cases rurals que calgui recuperar i preservar per raons arquitectòniques, històriques, paisatgístiques o socials, cal que estiguin incloses en un catàleg específic de planejament urbanístic. És a dir, que aquí és una mica el marc. Per què succeeix això? Volia fer una mica un històric, és a dir, el, el, el país eh, especialment a la, a la postguerra, doncs, evidentment, eh, és eminentment agrari i industrial, però les delimitacions de les zones agràries i industrials estan perfectament marcades a Catalunya és a dir, la zona marítima costanera, així com els vellesos, doncs són on porten tota l'activitat agrícola i per tant pràcticament en el territori s'han abandonat ja o estan poc considerades les pastures mentre el que podríem dir la part septentrional i la part de les comarques centrals i les de Pirineu, evidentment doncs, tenen les explotacions agrícoles i ramaderes més importants per tant, on el paisatge en principi hauria de ser preservat, no? en el tema de la dimensió urbanística, Eh, apareix aquest aspecte de que cap als anys 60 eh, la, les poblacions mh, diguéssim fruit de la indústria diguéssim en certa mesura de les capitals industrials eh, que se sotmeten al territori tenen aquesta necessitat del lleure i aquesta necessitat del lleure fa la creació de les noves residències i aquestes noves residències fan i creen i determinen aquestes urbanitzacions salvatges, moltes d'elles que comencen amb habitatges autoconstruïts que el que fan és una lesió important en el territori en aquell moment amb uns planejaments molt precaris i, per altra banda, amb unes consideracions també mediambientals que arrenquen sense pràcticament infraestructures. Eh, això s'intenta solucionar a partir dels anys 70, bàsicament ja amb els primers ajuntaments democràtics i la planificació territorial comencen a aparèixer eh, els, els plans de, de, de protecció, eh, comencen a veure a haver-hi doncs, ja plans eh, generals d'ordenació i s'intenta corregir via legalització de moltes d'aquestes urbanitzacions i llavors ens trobem de que moltes d'aquestes explotacions rurals, eh, diguéssim específicament les masies, eh, han anat desapareguent en el seu eh, interès pròpiament com a aspecte vinculat al cultiu i apareixen com a aspecte folclòric, instal·lant-se en ells la major part de restaurants, eh, diguéssim, com una mena d'anar doncs, a cal lloc, a can tal, per poder doncs, anar a, a dinar els diumenges en aquest espai de lleure i, eh, diguéssim, pren una dimensió, no direm turística, però sí certament més econòmica, comercial, que no pròpiament vinculada al territori. Eh, llavors, els ajuntaments es troben ja amb un planejament ja més recent, anys 80 i 90, en, en què tot el que és el marc urbà està perfectament regulat, o si més no es tendeix a tenir una regulació en aquests àmbits, en el que seria el planejament urbanístic municipal, per tant queden perfectament definides, delimitades les zones, les, les classificacions, i en canvi en el marc del no urbanitzable, en el marc del territori de Rodal, en el marc del, del que podríem dir el terreny agrícola, aquesta protecció no apareix. I llavors, eh, és quan la, la llei d'urbanisme de, de, de Catalunya, el 2010, eh, també hem de dir que la incidència del paisatge, abans la consideració del paisatge eh, no apareixia des del marc legislatiu, a partir del de, 2002, quan el Consell d'Europa doncs, crea les primeres lleis ja del, del paisatge i, i comença a instal·lar aquesta idea doncs, de, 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 dels diferents paisatges que hi ha en el territori, eh, agafen un pes rellevant. Llavors, els ajuntaments, què és el que entenen? Intenten que, a través de la promulgació dels catàlegs de masies, resoldre aspectes urbanístics. D'una manera doncs, que les explotacions privades eh, puguin doncs, tenir una, un benefici en el que seria la recuperació, la recuperació digna, és a dir, en certa mesura que estigui regulada quins són els aspectes a protegir, quins són les característiques dels materials, eh, quins són la definició doncs, de les tipologies que han de fer que després es puguin recuperar d'una forma digna i eh, es troben amb aquesta necessitat de que el, la, el catàleg doncs, sigui la l'instrument, en el que si un element, eh, diguéssim, de masia, un element, diguéssim, de territori, no està eh, incorporat, doncs eh, caldria eh, fer-lo perquè, si no, no es pot portar actuacions sobre aquests espais. D'altra banda, també això ens aixeca un altre aspecte important. Eh, quan parla el catàleg de masies, és molt important de dir masies, construccions rurals i altres d'aspecte patrimonial important que també estan al voltant de les masies. És a dir, no podem oblidar que el mas eh, és una unitat formal de diferents elements que el constitueixen, és a dir, el propi mas, la masoveria, eh, el que serien els pallers, eh, les tines, eh, les sínies, aspectes que van absolutament vinculats, que per altra banda, si no gaudeixen de protecció o si no gaudeixen en certa mesura d'indicació en la pròpia fitxa del catàleg, hi ha el risc de que molts d'ells desapareguin i per tant es perdi aquesta idea de concepte de l'era, fins i tot com a espai vinculat a la masia, i el, ja no parlem doncs, dels, de les barraques de vinya o els marges de pedra en sec, que també formen part d'aquest aspecte territorial a recuperar. Bé, aquest era un, un, un tema important que, que centrava hi ha un segon aspecte que és el de la dimensió paisatgística el tema del paisatge precisament a Catalunya si alguna cosa doncs, hem tingut al llarg de la història és aquesta valoració romàntica del paisatge, els primers, les primers expedicions d'excursionistes doncs, al llarg del segle XIX ja anaven a gaudir del paisatge, és a dir, aquesta idea de proximitat a, a, a Montserrat el Pirineu, el Montseny ja, ja es produïa i des de la vessant arquitectònica doncs, les expedicions doncs, que, que Puig i Cadafalch ja fa fa a l'època de la Mancomunitat és quan es forma reglat. Jo aquí vull posar un exemple molt clar sobre el que incideix el paisatge amb el territori i especialment amb el canvi produït. Agafaria com a exemple el cas de la Vall Fosca, que és precisament la idea d'una transformació d'un paisatge degut a la indústria. En el moment en què a començaments de segle, ara farà 100 anys, es van posar en marxa les primeres centrals hidroelèctriques al Pirineu amb potència suficient, per altra banda, per vestir la ciutat de Barcelona, per tant era una, un recurs econòmic que es feia en el territori, com es canvia, es canvia la mentalitat de les persones de, de la vall i per altra banda com aquest canvi de mentalitat suposa una modernització més elevada respecte fins i tot a altres parts del territori, inclosa la capital. És a dir, venen unes indústries que són franco-suïsses, implantant en allà una tècnica, diguéssim, fins i tot amb costums i usos, com pot ser la tradició de fer marmelades i tot això, i la gent del territori són els primers que tenen l'electricitat i tenen la llum al costat i per tant eh, els seus massos en aquests cas, bordes eh, formen part d'aquest territori, les pastures s'abandonen perquè tothom va a treballar a la indústria, a treballar per la construcció de la central, els boscos per tant comencen a créixer i la transformació d'aquest paisatge eh, s'accentua d'una forma total. I quan es produeix el canvi important? Es produeix en el moment en què aquestes centrals, aquestes, aquestes instal·lacions es modernitzen i, per tant, s'automatitzen, doncs, es controlen des de Barcelona o des de Lleida, des d'un dispatxing, i en aquell moment doncs, els ciutadans, per evitar un despoblament que a certa mesura es produeix, tornen a entendre amb la necessitat de tornar als orígens aprofitant el que és l'explotació ramadera, bàsicament, i agrícola. És a dir, sense que s'hagi perdut totalment aquesta transformació del camp, i aquesta transformació ha degut a la indústria, podem dir que no és sostenible. Hem de pensar que sí, perquè en aquell moment era el recurs, era millor això que evitar un despoblament total que ja en bona part es va produir en aquests municipis. Per altra banda, el que no abandonen mai és el seu, el, el, el seu a, àmbit rural, és a dir, a l'habitatge no l'havien parlat. Què passa també a la Fosca? Després es produeixen situacions absolutament contradictòries, quan ja en, en els anys 90, bàsicament als anys 2000, es planteja don's fer un complex don's urbanístic eh, que havia de tenir eh, més població eh, latent que tota la comarca del Pallars Jussà, no amb aquest amb aquest projecte doncs, de fer un eh, unes pistes d'esquí i tot eh, realment afortunadament eh, aquest tema fracassa i s'ha pogut conservar el, el el territori i en aquest moment podem parlar d'un paisatge natural industrial absolutament enriquidor que eh, permet doncs visualitzar la història de l'electrificació en combinació amb l'activitat rural que es continua desenvolupant en plena normalitat i també amb la finalitat turística i econòmica que es desenvolupa en moltes valls del Pirineu. Per tant... Aquí em ve el, el següent punt, que és el tema de la, de la dimensió sostenible que té el catàleg de Masies, en el sentit doncs, de que eh, hem d'entendre que els, eh, l, el fet de la recuperació del de, de, de que és el, el correu i, per tant, eh, aprofitar que també hi hagi una rehabilitació des del punt de vista arquitectònic amb tot un quadre, evidentment eh, no tots els catàlegs s'expressen en la mateixa dimensió, poden haver-hi alguns que aprofundeixin més, però el que sí que hem d'atendir específicament els professionals, els equips que estem treballant, en catàlegs de masies és en que les fitxes urbanístiques siguin el màxim de claridores sobre la recuperació dels materials originals i especialment dos marcar clarament quins són els materials no no aptes per lo que serien les rehabilitacions o les reconstruccions d'aquestes masies. D'altra banda, també es produeix un aspecte important en aquest, en aquest tema, que també es perseguia des del planejament, que seria el fet doncs, de que, les, eh, en el cas, ja anem al Bages, és a dir, el pla de Bages, eh, el, el problema és que la vinya havia desaparegut arran de la filoxera, s'ha parlat abans, això va crear doncs, una, una manca de recuperació doncs, de, de, del Conreu i, precisament, l'estímul del recuperar des del punt de vista patrimonial o des del punt de vista eh, arquitectònic aquesta, aquestes masies també afavoreix el fet doncs de dignificar un espai on hi haurà una adaptació de comoditats, és a dir, evidentment no podem anar en contra del confort, aquesta actuació que fem sobre aquest patrimoni, aquesta rehabilitació ha d'incorporar en, en tot moment eh, mitjans eh, sostenibles de confort, eh, no els hi podem negar el fet de que continuïn visquem com el segle XVIII o el segle XIX, i per altra banda que tinguin una activitat econòmica que sigui prou rentable en aquest sentit i prou estimulant com pot ser, hi ha moltes d'aquestes masies, estan ja recuperant el que és el el tema del recurs del vi, de la vinya, com a nou plantejament, especialment amb famílies joves que estan apostant en aquest tema. I l'última seria la dimensió pròpiament patrimonial, la dimensió que arrossega del catàleg. En aquest sentit, el que es tracta és, en certa mesura, de posar-hi sentit comú. El catàleg, evidentment, també s'ha comentat aquí al llarg de la segona de tarda, pot ser molt diferent en un cas o en un altre, però, en certa mesura, la interpretació que se li faci cal que sigui una interpretació coherent i que pugui afavorir, diguéssim, la rehabilitació sostenible d'aquestes masies. La, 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 la llei marca que qualsevol vestigi que puguem tenir, per tant, aquí, únicament deixar clar que és molt diferent un mas catalogat patrimonialment, per tant, inclòs dintre d'un pla, pla de patrimoni, un pla especial de patrimoni, que un mas dintre del catàleg de masies. En principi, totes les construccions rurals d'un municipi, quan es fa un catàleg de masies, les hem d'incloure sempre que els testimonis que quedin siguin suficients com per poder acreditar la validesa d'aquest bé. Eh, això no vol dir que totes les masies estiguin dintre del catàleg de patrimoni. És a dir, no hem de, no hem de, el catàleg de patrimoni catalogarà o inclourà els elements patrimonials considerats amb valor patrimonial suficient a dintre del municipi i en aquest cas concret també en l'espai perurbà, per tant, en les masies i les cínies i, i les barraques de vinya i els marges de petransec, tot això és objecte d'un catàleg de patrimoni. Però en el catàleg de masies hi ha de ser absolutament tot recollit en aquest, en aquest sentit. Tot el que pugui ser en què hi hagi una activitat humana i que puguem acreditar que el seu estat de conservació actual doncs eh, pot ser susceptible de ser recuperat. És a dir, si hi ha fotografies que puguin acreditar doncs que va haver-hi un llamp en els anys 50 que van destruir doncs, aquesta part i, per tant, doncs, eh, eh, mentre es pugui portar i es pugui endevinar quin era el volum d'aquesta masia, les característiques es pot fer. Bé, i, i lamento una mica, però no voldria estendre'm més per poder fer ja, diguéssim, la taula de Cluenda i agraeixo en certa mesura que m'hàgiu donat la prioritat de poder eh, iniciar aquesta, aquesta paraula. Gràcies. Bé, aquí en el programa teníem les conclusions que hem estat parlant els organitzadors i bueno, les, les farem, no, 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 les farem i les penjarem a la web. Així, és, ràpidament, les nostres conclusions més immediates que estem molt satisfets per, per tot, per com ha funcionat, pels temes que hem tractat, pel debat que hi ha hagut, per la participació vostra. Eh, perdó. Si bé heu pogut veure que hem prioritzat o hem donat espais per al debat, aquest ja doncs, ha semblat que ha sigut curt. Eh? Vull dir, hauria anat encara més, més temps de debat, etc. Per tant, això ho tindrem en compte en properes ocasions si tirem en debat vosaltres. Doncs, aquest és el primer, doncs, a de que anem veient doncs, el que fa falta, doncs, és el que s'anirà arreglant. Per tant, com a cluent de, de contingut, que ens ha semblat molt interessant, molts temes que han sortit, la nova pagesia, tot això que es deia de l'estic, bueno, etc., moltes, doncs les treballarem, que les hem començat a treballar i quan ho tinguem redactat ho penjarem a la web, que penso que és la millor, i a més a més per l'hora que és, vull dir que ja portem un retard, per tant, doncs, encara gràcies que esteu aquí esperant un divendres a aquestes hores de, de la tarda. Per tant, donarem eh, la Cluenda, que perdó, <coughs> participa igualment a l'Antoni, perquè avui és el tema de, que ha sigut doncs, tot el tema de la construcció. Els de la DIPA han participat molt activament, ha sigut un dels grups que han participat. Després hi ha el senyor Duarte com a, fundador, com a fundació Carulla i la Carme Sabrí, que ja és car... negoci agrari, és director del negoci agrari de CaixaBank. Els dos estan aquí com a finançadors, de, de forma pues, doncs, important del Congrés, que per això han pogut fer tantes coses, tantes activitats i han pogut participar tanta gent. Per tant, per part nostra, doncs, agrair tota la seva col·laboració. I ara dono la paraula, no sé en quin ordre, si algú vol començar, que en vulgueu. Com doncs si vols comences tu. Bé, um... Moltes, moltes gràcies, eh, assumpte de, de la feina feta, a tots els que hi heu contribuït. Eh, clar, la, la Fundació Carunya és la fundació que gestiona, entre d'altres eh, activitats i equipaments, el Museu de la Vida Rural, com probablement molts de vostès eh, ja saben. La, la família Carulla eh, té l'origen a l'espluga de Francolí. Eh, la seva mare era d'en Lluís Carulla, Canals i Noviola. El, el, el món d'on prové, d'on prové la, aquest, eh, aquesta empresa, eh, grup empresarial, és clarament rural i a més a més eh, se'n sent molt orgullós i per això doncs, vam voler en el seu moment doncs, construir aquest, aquest museu que vam aixecar l'any 1988 i que hem ampliat en successives intervencions, sobretot des de l'any 2009. Aquest, aquest museu eh, per nosaltres eh, no és eh, mera documentació i arqueologia, no és només la conservació i la restauració de milers de peces, tenim una col·lecció molt important que continua eixamplant-se, sinó que també eh, se sent compromès eh, amb la reflexió sobre la realitat actual del món rural i a més a més, diguem-ne, reivindica el món rural i la necessitat de, de construir, de, de definir una visió integral del país en què el món rural no sigui un apèndix sinó un element central. En publiquem llibres, ara acabem de publicar-ne un que és eh, un hort, la, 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 preparació i la cura d'un hort, eh, vinculat a la pel·lícula, per cert, que va iniciar l'enyorat Vigas Luna, no? sobre eh, que es diu l'or del segon origen, eh, que sabeu la història del que no escrit i per tant diguem-ne hi ha una reivindicació en el fons no, de les... dels supervivents que aprenen a... que descobreixen que necessiten alimentar-se i que descobreixen que s'han d'estimar la terra i han de tenir una cura per poder-ne viure no? aquest és l'esprit també d'aquest llibre en tot cas, eh, diguem-ne la nostra vinculació no és, diguem-ne, evidentment, té una plasmació econòmica, però sobretot jo volia en aquestes paraules dir que no... Vaja, que, que nosaltres valorem moltíssim eh, eh, aquest congrés, que, que esperem que tingui noves edicions i que esperem, a més a més, que nosaltres, eh, diguem-ne, i, i puguem continuar donant suport, convidant-vos naturalment a visitar el museu. Eh, diguem-ne, nosaltres eh, diguem-ne, us convidem no tan sols eh, col·lectivament sinó individualment, per nosaltres és important, i no només com a visitants, sinó com a eh, diguem-ne, per, per fer-hi debats per fer-hi, per participar en, en actes, en exposicions que facin eh, diguem-ne, que permetin eh, que, que aquesta reflexió que deia indispensable que el país ha de fer sobre la seva visió integral Eh, diguem-ne, esdevingui cada vegada més, més, més sòlida, més madura, més, més consistent. Ha estat un plaer poder assistir a la sessió d'aquesta tarda, sentir diverses intervencions, algunes de gran d'altres eh, sobre aspectes de la, de la relació entre l'ESU a la naturalesa i altres com el professor Nela sobre la, la reflexió sobre els models eh, desenvolupats a l'entorn del nou santisme Realment, quan, quan mires el document que, que Prat de la Riba va escriure l'any 1913 i que va plantejar, eh, ne com a bases per a la, per a la mancomunitat, esclar, ella es refereix molt explícitament no? al, al, al model de Catalunya-Ciutat i en tots els pobles de Catalunya ha de tenir Eh, escola, han de tenir eh, telèfon, han de tenir eh, i això ho diu explícitament, aquest és el model de Catalunya ciutat, no és que volgués convertir tota Catalunya en una ciutat no és que, no és que hi hagués un menys preu eh, al contrari el senyor Prat de la Riba eh, els seus orígens diguem-ne en qualsevol cas no estem davant d'una reivindicació al món urbà que eh, enorrea la realitat del paisatge i la vida viscuda i treballada a través de l'exercici de la civilització en el sentit més pur i més ple, sinó, diguem-ne, l'acostament dels serveis el que era una societat que necessitava, tota ella, sentir-se partícip d'una qualitat creixent. No? Jo crec que aquest és... Eh, vaja, I a més a més, hi ha aquests aquesta visió àmplia jo crec que també és la que queda reflectida en aquells versos tan, tan, tan impressionants. Eh, evidentment no són els de Verdaguer, però són també d'un gran poeta, no? Marius Torres, quan eh, diguem, a, la fi de la, a la fi de la Guerra Civil ell escriu eh, «Ara que el braç potent de les fúries a terra, la ciutat d'ideals» que volíem vestir. I no està parlant de cap ciutat, està parlant d'un model de vida que integra el paisatge, que fa que tot el país, ell sencer, ell era de Lleida, no? que el país, tot ell sencer, diguem-ne, esdevingui un model de referència, de, de, de qualitat, d'ambició, de dignitat. Davant del, del món rural, evidentment, les mirades ingènues, excessivament romàntiques, no són sostenibles, però també és, eh, diguem-ne, no és sostenible segrestar el territori, eh, ignorar eh, el patrimoni, desatendre'l. Eh, en aquest equilibri de, de ciència, d'acadèmia, d'intel·ligència, d'ambició de, eh, de país, però al mateix temps eh, d'una d'una gran generositat amb el futur, donar gran consciència de la responsabilitat que tots tenim respecte del passat, però també del futur en aquest equilibri difícil, a nosaltres ens hi trobareu sempre. Moltes gràcies per la, per la feina que dueu a terme i això, per, per nostre, el vostre costat en el futur. Moltes gràcies. Molt bé, bona tarda. Moltíssimes gràcies. Primer de tot, voldria agrair doncs, a l'Institut d'Estudis Catalans que hagi permès no?, o ens hagi proposat a, a la Caixa, a través primer de l'obra social, a, de participar en, a, en aquest congrés que he vist que ha sigut un congrés a, molt ric, molt divers i a més a més a, molt interessant i per tant és, és, això és tot un repte i crec que l'assumpte s'ha aconseguit. El que comentava, quan, va, quan ens vam proposar de participar en aquest congrés a l'obra social, vam decidir de que en comptes de posar el logo d'obra social, posaríem el logo que poden haver vist aquí, que és el logo d'Agrobank. I per explicar los només una mica així a grans trets què és Agrobank, Agrobank és la proposta de valor que tenim a CaixaBank pel sector agrari. I aquesta proposta de valor, de què es composa? Doncs es composa d'una oferta de productes i serveis que no pateixin, que no els hi des desgranaré jo ara en aquí. Després també d'una xarxa d'oficines especialitzades, en aquest moment tenim 479 oficines que són agrobanc especialitzades en el món agrari, totes en, en territori, en ambient rural, en amb poblacions de, de menys de 30.000 habitants i amb, amb els empleats, doncs, evidentment, formats per poder atendre les necessitats d'aquest sector. I després un tercer eix que forma part i molt important d'aquesta proposta de valor que són una sèrie d'accions per impulsar el sector agrari i rural en general. I dintre d'aquestes sèries d'accions doncs, hi ha una sèrie de jornades tècniques AgroBank. En l'actualitat ja en portem set, fetes a tot el territori nacional. Són jornades potser sí que són molt tècniques i molt enfocades en el món de la producció agrícola i ramadera i també de la indústria alimentària. Després, una sèrie de, de publicacions eh, que tenim a la web i també amb una revista de publicació també d'edició bimensual. I llavors sí que hi havia una sèrie d'acords a través de l'obra social justament per fomentar aquest desenvolupament rural. I és en aquí on a nosaltres ens acasava molt aquesta idea d'aquest congrés de, de la masia i del món rural. I és per això, a part també lligat amb la línia del desenvolupament rural i també de la innovació, també hem tirat endavant aquest any el premi a l'emprenedor AgroBank perquè entenem que el món rural també va molt lligat a la innovació constant i sobretot a l'emprenedoria i per tant fomentar aquests, aquests esperit, aquest esperit emprenedor que realment és un, és un món que vosaltres ho heu pogut comprovar aquí molt divers, amb moltes idees que innova constantment i que sempre està constantment en marxa. Per tant, jo no m'estendré res més, només dic que per part de, de CaixaBank i de l'obra social La Caixa doncs ha sigut un, un plaer i un orgull poder participar en aquest primer congrés de la masia i de, bueno, del món rural en general i que, perdó, i que podeu contar amb nosaltres per a properes ocasions. Per tant, moltíssimes gràcies i que això tiri endavant i sigui un èxit moltíssimes edicions més. Res més gràcies. Bona tarda.